Aviam, Aniol, què t'agrada del teu company? Qui t'ha tocat? L'Àlex. L'Àlex, què t'agrada de l'Àlex? Molt bé, és un nen tranquil? Sí. Un nen tranquil, molt bé, Àlex. Un aplaudiment, molt bé. Vinga, Biel. Qui t'ha tocat, Biel? La Maria. Què t'agrada de la Maria? Que és una amiga meva i és molt treballadora i espavilada. Molt bé, Biel. Un aplaudiment per la Maria, molt bé. Qui més vol dir alguna cosa? Jo. Va, Biel. L'Arnau. L'Arnau. Li agrada molt l'esport, ens fa riure l'Arnau, eh que sí, molt bé. Continuem, vinga, Àlvar. Oh, m'ha tocat la Júlia i a vegades és amiga teva. A vegades és amiga teva. I què t'agrada de la Júlia, què t'agrada? No ho saps? Què t'agrada, que és trempada, que t'ajuda? És trempada. És trempada, molt bé. Qui més vol dir alguna cosa? Jo. L'Aina, va, l'Aina. En Gil, molt bé, un aplaudiment per en Gil. Molt bé, Gil, ens agrada que ajudis els companys. Qui més? Qui més vol dir? Va, la Gemma. L'Aniol és una bona persona, ajuda els companys i treballadors. Uau, Aniol! Molt bé, qui més vol dir alguna cosa? Va, Martí. L'Aniol Martí és molt simpàtic i és molt esportista. I molt... fa bastant riure. Molt bé, un aplaudiment per en Biel. Molt bé, Biel. Oh! Qui més vol dir alguna cosa? Va, vinga, en Ferran. Que en Ferran. Miquel Coromines és un esportista i m'ajuda quan no sé fer una cosa amb les mates. Molt bé, Biel, un aplaudiment. Oh! Molt bé. Qui més vol dir? Va, la Júlia. L'Elisabet és trompada, de vegades és... De vegades ajuda i també... Ens fa riure, l'Elisabet. Sí. Que ens fa riure sempre. Molt bé, un aplaudiment per l'Elisabet. Molt bé, Elisabet. Gràcies. Molt bé. Qui més vol dir una cosa? Jo. Aviam, va. Elisabet, digues. La Núria és molt simpàtica. Oh. Ens ajuda molt a gimnàstica. I és molt guapa. Gràcies, Elisabet. Qui més? Qui més ens vol dir una cosa? Va, Adel, vinga. Que la Tània és molt riallera i de vegades m'ajuda a les mates. Molt, oh, molt bé, un aplaudiment. Molt bé, Tània, m'agrada això. Oh, molt bé. Sí. Jordi. De vegades m'agrada. La Clàudia. Nenes. La Clàudia, vinga. És molt bona nena. És molt amable i de vegades m'ajuda amb les mates. Molt bé, perfecte, un aplaudiment, molt bé.